Parlem ara de successos perquè aquesta tarda ha cremat un contenidor al carrer Berenguer III de Mollet. Els bombers han rebut l'avís al voltant de les 5 de la tarda i han desplaçat una dotació als llocs dels fets que ha extingit les flames en qüestió de minuts. Un incendi que no ha deixat ferits ni afectacions més enllà del mateix contenidor, tot i la vistositat de les flames. I a Montornès aquest dissabte els bombers han extingit un foc en un àtic del carrer 11 de setembre. A les 12 del matí, 5 dotacions s'han desplaçat a la zona afectada per apagar les flames que ha provocat la crema d'una caldera que ha deixat el pis inhabitable.